Està molt tancat, per tant no passen cotxes, és molt tranquil, no hi ha gens de soroll i els nens petits també els tens molt controlats perquè no tens el perill que corrin i passin cotxes o vagin cap a la carretera, està molt tancat. I realment és molt agradable, té molt de sol i crec que està molt aconseguit.